Hola, lectors de Convent. Crec que ha arribat el moment de començar a llegir els grans clàssics de la literatura universal. A més, ho podeu fer a la banyera. Comencem? Llibres de bany inspirats molt, però que molt lliurement, als grans clàssics. Mira, una vegada, el capità Ahab i els seus mariners tenien una missió: trobar Moby Dick, la gran balena blanca. Em sembla que l'ha vist per allà, va dir l'Ahab. Van navegar de nit i de dia, amb fred, amb calor, amb la mar calmada i enmig de tempestes terribles, però de Moby Dick ni rastre. Estaven tan marejats de tant navegar i navegar que van decidir parar en un illot per estirar les cames. No havien trobat la balena. La trobarien mai? No ho sabien, però que bé s'estava el solet. I s'ha acabat. I s'ha acabat, i espero que us hagi agradat. Un petonet.